En aquest vídeo mostrarem com podem importar informació de la que tenim als temes del meu document llarg perquè passi a formar part del meu tema pissarra. Fixeu-vos que ara mateix nosaltres el tema pissarra el tenim buit amb una única diapositiva en blanc que surt per defecte, però tenim una sèrie de temes que hem anat incorporant en el vídeo anterior amb l'opció fitxer obra. Molt bé, al costat de cadascun d'aquests temes tenim un triangle de color blau. Si fem clic, s'obre un menú amb diferents opcions. Una opció és suprimir-lo, en la qual cosa el trauria de la llista de temes. L'altra opció és imprimir-lo, amb la qual cosa doncs, el podria imprimir en PDF o bé enviar-lo directament a la impressora del meu ordinador. Desacom em permet deixar aquest tema, aquest arxiu, com a un document en una de les carpetes del meu ordinador, i l'opció que m'interessa ara mateix, que és l'opció copiar a la pissarra. Fixeu-vos que quan fem clic el que fa és que em passa aquest document, en aquest cas un document amb una única imatge, una única pàgina, que m'incorpora al meu tema pissarra. El meu tema pissarra abans tenia només aquesta pàgina en blanc i ara ha afegit al final del meu tema pissarra, ha afegit una pàgina nova que és la imatge 29. El mateix podem fer amb aquest esquelet, el podem copiar a la pissarra, veieu que m'ha afegit una pàgina nova, i el mateix podríem fer amb tots els temes que tenim, amb tots els temes de text. Per exemple, podem agafar també aquest, el PowerPoint, i amb una miqueta de temps l'aniré incorporant mica en mica al meu tema pissarra. Com el PowerPoint té unes quantes diapositives i per cada diapositiva generarà una pàgina del meu document llarg, doncs aquest procés trigarà una miqueta. Mentre el procés té lloc, us vaig explicant que aquesta opció la podem fer amb tot el document i també la podem fer amb diferents pàgines, és a dir, aquells documents que tenen diferents pàgines, com per exemple aquest calendari. Jo puc fer el que estem fent des d'aquests triangulets d'aquí per importar tot el document sencer al meu tema pissarra, però també podria obrir el tema calendari i llavors agafar una de les pàgines del calendari i importar només aquesta pàgina al meu tema pissarra. Mentre va tenint lloc aquest procés de transformació de la presentació PowerPoint al tema pissarra, aturaré un momentet. Bé, ja han passat uns segons i el procés d'importació de la presentació PDF al meu tema pissarra gairebé ja està enllestit. Ara mateix s'acaba d'acabar i ràpidament mostrar-vos que, com veieu, el PowerPoint l'hem d'importar tot. Però si ara hi ha pàgines d'aquest PowerPoint, diapositives, que no m'interessen, per exemple, suposem que aquesta diapositiva de qüestions no la vull. Llavors, doncs, a cada pàgina ens surten totes les opcions que em permeten mostrar-la, suprimir-la, imprimir-la, inserir una pàgina nova després d'aquesta, etc. Nosaltres, en el nostre cas, el que farem serà que aquesta pàgina la suprimirem. Diguem que sí, amb la qual cosa veieu que hem tret aquesta pàgina. Si importem tot el document sencer, després podem anar traient aquestes pàgines que no m'interessen. El mateix amb aquesta primera pàgina que estava buida, també la puc suprimir. I ara el que us deia abans, suposem que vaig al tema aquest calendari, l'obro directament, és a dir, el que vull ara és que em mostri el calendari perquè vull veure les diferents pàgines que el formen. Llavors agafaré només una d'aquestes pàgines, veieu que aquí ens surten totes les opcions, mostrar, imprimir, desacom, copiar la pissarra, que és el que vull fer ara mateix, i també afegir a preferits, que ja us explicaré en un altre vídeo en què consisteix. Llavors copiem a la pissarra i ara, si tornem al nostre tema pissarra, veurem com ha quedat. El nostre tema pissarra al principi tenia només una pàgina i era una pàgina que estava en blanc. Nosaltres el que hem fet és que hem importat una imatge dintre del meu tema pissarra, hem importat després aquest PDF aquest document de Word de l'esquelet, després hem importat un seguit de diapositives del PowerPoint, hem tret algunes que no ens agradaven i finalment tenim una darrera pàgina amb una de les pàgines que formaven part del document d'Excel. Com veieu, aquest procés deixa finalitzat el meu procés d'importació de diferents pàgines al tema pissarra.